Després d'un gran crit, no hi ha res més impactant que un gran silenci. Ara farem 3 minuts de silenci. Són molts, però així tenim temps de pensar. De vegades no tenim temps de pensar. I aprofitarem per treure els mòbils, si teniu bateria, i que ens vegin des del cel, la llum que fem. 3 minuts de silenci que comencen ara mateix.